no? Podem dir que no va fracassar. Doncs bé, en aquesta secció venim a parlar dels que van fracassar, ¿vale? O sigui, no volem gent triomfadora en aquesta secció. ¿Vale? En aquest Mundial hem sentit noms poc coneguts que han fet un Mundial espectacular, com per exemple que si no t'ho diuen abans de començar el Mundial podria ser perfectament el Calvo d'Iglesias. Aquest no ha fracassat. O Unai, no? O Unai, ho dic bé, si no me gol. El 8 de Ropas. Livakovic, Enzo Fernández, McAllister, que per exemple aquest té nom de menú de McDonald's, perfectament. I ara segur que sortirà el típic amic que és Crelo Maldini i et dirà que ell ja els coneixia, i bla, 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 saps? Jo coneixia algun, El Meno. Veu que sé? Jo McAllister l'he vist jugar algun cop i és un bon jugador, ho vaig dir, però no va, no aquest nivell, és una animalada. Et pot ser franc que a la secció ho tinc preparat i ell insistirà que sí, que alguns ja els havien conegut. No, però bàsicament aquest és l'or. L'Onagi no el coneixia ni a casa seva, jo no el coneixia de res. Vale, pel xat, si voleu, ens podeu dir qui creieu que serà el fracàs, o sigui, la revolució, però que acabarà fracassant d'aquest Mundial. Si voleu dir la vostra, sobre aquests o sobre més jugadors que no hem dit. Vale, comencem repassant jugadors que han fracassat. Vale? El primer nom, el més top i jo crec que el més sonat. Eurocopa del 2001. Andrei Arshavin. Va dur a Rússia a les semifinals de la Copa, jugava al Zenit i el Barça va oferir 15 milions per ell. Per sort, bueno, serà una puta merda. Ho valem nosaltres, 15 milions. Hòstia, la inflació. La inflació. Però en aquell moment era moltíssim. Per sort, finalment, se'l va endur l'Arsenal. I, bé, va ser un jugador que més enllà de l'Eurocopa, la llum se li va anar apagant, no va fer exactament. O sigui, l'únic que li recordo són 4 gols contra el Liverpool, però... Sí, aquell partit mític, el 4-4. Però podem dir que va fracassar i va ser un fitxatge dolent per l'Arsenal, crec. És el catacrac per excel·lència. És el catacrac per excel·lència, per això. Jo diré després qui crec que serà el catacrac d'aquest Mundial, però ho tinc molt clar. Però... Catacrac que petarà, que petarà. Sí, el catacrac me'n refereixo a que petarà. O sigui, que no farà res, Vale, el que estem parlant avui. Vale, va, seguim. Asamoah Gyan. Te'n recordes, Genís, d'aquest o no? Sí, clar. Vinga, va. Va dur la selecció de Ghana als quarts de final del Mundial de Sud-àfrica. És el noi pels que no se'n recordo que va fallar el mític penal on Suárez va ficar la mà per poder-se classificar i Asamoah Gyan va fallar, que per cert va rebre moltes amenaces de mort, buscant coses per la secció llegit que va rebre moltes amenaces de mort. Aquell mateix estiu el va fitxar el Sunderland, l'equip anglès, per 16 milions d'euros. I bé, va fer una temporada molt dolenta, es veu, i va sortir cedit a lligues menors com Emirats Àrabs i finalment també per l'Iran. Vull dir que va acabar sent fitxat per 16 milions i acabar petant de mà a mà. Ja devia ser gran aquell Mundial, perquè ja tenia el seu recorregut. M'he vist que tenia 26, però... Sí, pensava que més tu. No, o sigui, va tindre, encara després del Mundial del 2010, va passar per bastantes lligues, Vull dir, ho he vist avui. Collons, pues sí, un molt catacrac, no hi ben trobat. Vale, després, seguim amb un altre que jo crec que és signifiquíssim, Keisuke Honda. Hòstia, mític també. Sí, Aquest és mític, Ara el Milan. Va destacar el Mundial del 2010, fer història amb la selecció de Japó, jugava al CSKA de Moscou i va sonar per grans clubs, entre ells el Madrid. Llàstima que no el va fitxar, la veritat. Finalment va fitxar pel Milan i el Milan li va donar el dorsal negre. Aquell Milan de les estrelles estrellades, també. Vull dir que aquest va anar a parar un bon puesto. Va jugar 4 temporades al Milan sense pena ni glòria i finalment va sortir al Pachuca mexicà. I es va retirar l'any passat militant per més de 10 equips. És a dir, després del Milan va passar per 10 equips més. Vull dir, jo crec que aquest també va ser una bona sensació al Mundial del 2010, però després va acabar fotent un pet
que Déu-n'hi-do. A veure, espera't, un segon que llegim al xat, que surti Eder de Portugal. Sí, Carrera, vaig pensar de ficar l'Eder de Portugal, però és que no ens va fer gol. És a dir, no considero que Ja, no va explotar. d'aquella Eurocopa. La veritat, l'he pensat, que he anat repassant això i l'he pensat. Vale, seguim. Ja passem del Mundial del 2010, passem al Mundial del 2014. Daley Blind. Jo crec que va ser... Bueno, de fet va ser el millor jugador de l'Eredivisie de la temporada 13-14, que va ser el Mundial, diguéssim. I un jugador molt important perquè Holanda arribés a les semifinals, que per cert va perdre contra Argentina. Va sonar per mitja Europa i finalment se'l va endur United i va pagar 20 milions pels seus serveis. 4 anys després va tornar a l'Ajax i ja que el United va anar perdent importància i minuts i no va ser mai, jo crec, un jugador destacat. Vull dir, jo recordo, de dir, hòstia, el típic de... Com mateix que hem fet ara... Encara està reglarat un altre cop, a l'Ajax. Sí, encara va salvar. Sí, ho ha salvat, però... Sí, ara, de fet, he llegit que l'Ajax el va fotre fora d'aquest mercat d'hivern. Ara és gran. Sí, ara ja... I va jugar aquest Mundial, però arrastrant-se una mica. Però jo recordo que va ser una bona sensació el 2014. Sí, però encara és el que més se salve. Sí, podia sonar per... Bueno, sí, és que tinc 2 cracs per acabar al final, que el Marcel els està veient. Vale, passem del Daley Blind a Memo Ochoa. Hòstia. Va fer un Mundial, no sé si us recordeu, el 2014, espectacular. Sí. Amb uns quarts de final memorables, no? I l'hem ficat en aquest llistat no perquè fos un fitxatge que pagués molts diners, perquè va arribar al Màlaga gratis, pràcticament. Però és que, més que res, el posem perquè va ser un jugador que va donar un rendiment espectacular i tant al Màlaga com després al Granada, o sigui, només se'l recorda per cantar les bèsties. O sigui, i un altre jugador que se'n pot anar al United i tal, no ho recordem tant, però jo recordo aquest tio aquí a la Lliga Espanyola i dic, uau, lo que va ser al Mundial i lo que està sent. No sé si ja va... És un jugador de Mundials. Sí, és que jo el ficaria una mica al sac de jugadors com Perisic, com Giroud. El Mundial, tio, estan grans. Shaqiri. Sí, potser també. Shaqiri és molt mític, també. Els seus clubs tampoc és... Sí, seria una altra secció aquesta, Sí, seria una altra secció de jugadors que a la selecció formen això. Sí. I això. I Pérez sí tancat el salvo perquè a l'Inter ho va fer. Sí, però tampoc és... Sí, no, això, tio. Tio, és que... Va, foli, Sergi. Va, l'última. Gary Nino. Hòstia, aquest és molt bo. Però espera, explicarem la història. El Barça, per primer cop des que hi havia Bartomeu, semblava que havia fet un fitxatge abans que explotés. El va fitxar al gener per 12 milions d'euros. I aquell mateix any, i durant el Mundial del 2018, va ser una de les sensacions del campionat. O sigui, va fotre un Mundial de puta mare. I cada un Déu, nosaltres ja ens estàvem fregant les mans, saps? Se'ns feia la boca aigua. Creiem que el JM era un crac. Tot i així, es va acabar venint perquè va fer pena durant l'any, crec que va ser, que va estar al Barça. El vam acabar venint al Everton i, a veure, la venda que la vam fer bona, perquè em sembla que va ser de 30 milions. No el venen directament l'any del Mundial, ja? Com? No el venen directament l'any del Mundial, ja? No ho sé. Jo no ho sé. El fitxem al gener, fa el Mundial de puta mare al juny, diguéssim, juny-juliol, Sí? i l'any següent és any de Valverde i crec que ens el fulminem perquè tenia tirada de mercat, va pagar 30 quilos de Hòstia, no em sona pas que durés tant temps al Barça, aquest tio. A veure... No, t'estic parlant de que va durar un any. Sí, depèn del Mundial mig any. Un any. És a dir, però nosaltres el fitxem al gener, però que ens arribés és a dir, no el vam tindre aquell gener. M'entens?
Com? Nosaltres el fitxem al gener, Genís, però el cedim allà. És a dir, fitxem al gener, però O sigui, ve després del ve Mundial. després del Mundial. No. Jo no ho sé. Aquí posa que no, Aquí posa que... És que a mi no em sona així. A Transfermarkt diuen que el fitxem al gener de 2018, que és la temporada que el tenim aquí. I el Mundial, que és a l'estiu, el venem al 9 del 8 del 2018, és a dir, just després del Mundial, que és el que em sona, que vam aprofitar allò. Arrossega aquí abans del Mundial i de cop fa un Mundial espectacular. A mi em sona així. Sí, fa mig any. Sí, fa mig any. Imagina't la colada que ens van fotre a l'Everton gràcies. Sí, li van fotre una colada espectacular. O sigui, aquest és el catacrac número 1. I el vam aprofitar l'altres. No pot ser això. Veus? Sergi, entenc per on anaves, però perquè, mira, no t'equivocaves de tant. Si el van fitxar al gener del 2018, en teoria, per a l'estiu. Però com que va marxar el Mascherano al futbol xinès, vam fitxar ja directe al gener. Ja va vindre el gener. Vale. Llavors, va jugar aquella mitja temporada i el 8 d'agost, és a dir, just quan acaba el Mundial, el venem a l'Everton per 30 milions de lliures. Vale, pues, el catacrac el van fotre en altres, nena. Guanyant 20 milions d'euros per aquest noi. L'únic que... El millor que he fet a la seva carrera, és fer aquell puto penal contra el gent. Ja. Home, molt bon catacrac, molt bon catacrac. En recordeu algun? M'ha agradat molt aquesta secció, Això, el xat que diu el Pep Carnowski. Recordeu algun més del xat? Algun més del xat? Andrés Gómez. No, per comprar... Vale. Bueno, si jo no en recordo gaires més, He fet una búsqueda bastant heavy, perquè... És que no en recordo gaires més. Perquè he ficat, per exemple, com gent destacada i al final molts d'aquests triomfaven, però jo no volia triomfadors, tio. Podolski una mica poder no va arribar al que s'esperava, però bueno, també va tenir una bona carrera. També l'he vist, però Podolski té una carrera increïble, tio. Com per dir-li que és un catacrac, saps? Ja, no, és veritat. Bueno, Genís, ja he acabat la meva secció i com a conclusió, final, vinc a dir que fitxar un jugador revelació mundial és com pensar que has lligat a les 5 del matí amb una discoteca amb un pivot. Vale? O sigui, cap fred, primer demana l'Insta i ja faràs informes. És bona. Escolta'm, ara sobre aquesta secció, una pregunta. Qui creieu que és el catacrac d'aquest any? Jo el tinc molt clar. Tu el tens molt clar? Sí. Jo et vinc a dir una cosa. Va, mulla't el meu. No, estic pensant que hi pot haver molts. Jo el tinc, si voleu. Va, dis. Jo crec que és Ounahi. Jo també. Crec que és un jugador, o sigui, ha fet un mundial espectacular. La semifinal en França semblava Iniesta posseït, jugant a una velocitat espectacular, però pel que diuen és molt irregular i té la pinta de ser el jugador que li deu sudar tot quan no juga un mundial amb Marroc, que es deu fotre kebabs a punta pala i que aquí el fitxo per 25 milions a l'Angers, pues, d'aquí 2 anys i mig, segurament pues ja el tornarà a tindre l'Angers. I bueno, poder després tornar a fotre un mundial espectacular al 2026, però que sí, però fa pinta que ve a ser el que parlàvem, un Shaqiri, un Perisic, un d'aquests que amb la seva selecció, amb la motivació del país, amb el context que sé que és un mundial de puta mare, però fa aquesta pinta. Jo el veig una mica el Xavi, perquè és bo, i la Xavi era bo, tenia algun partit que dius, amb l'àstima, però a comptagotes, que de tant en tant veuràs un article del Mundo Deportivo que diu Nagy vuelve a brillar, i al cap d'un any i mig el tornaràs a veure, saps? Però no haurà fet res entremig. I així. Sí, te'l compro bastant. Perquè el Xavi era bo, el fill de puta, no és com Yerrimina, que és dolent, o altres catacracs que són dolents, però és que aquest també és bo, perquè jugant ha jugat, però jo crec que no farà res. Jo per portar una mica a la contrària potser diria algú d'Argentina, no? Perquè penso en De Paul
que sí que va començar malament al Mundial, després molt bé, però després amb el seu club tampoc és que acabi de petar. Llavors potser algun jugador argentiner també que em sembla que serà molt bo, però quan els trobes aquesta intensitat i aquest sentiment de jugar amb l'Argentina igual no és el que realment... Tipo quin? No sé, parla molt de McAllister, no? Al final està el Brighton. Veurem què passa si marxa d'allà o... És que Ja, clar, però McAllister és un complement. Tampoc ningú li ha dit que al Mundial que sigui un crack. O sigui, per mi un catacrac seria... Però Genís, tenim amics, no sé si t'està veient el Pere, però el Pere es va enamorar de McAllister aquest mundial, i com el Pere molts. I potser té raó, o sigui, el Mengol també li compro bastant aquest relat d'aquesta guerra amb Argentina que t'envolta al mundial i tal, i després pot ser un bluff. Per mi catacrac pot arribar a ser si, per exemple, l'Enzo o el Julián no triomfen, però el McAllister tampoc li demanes aquí que sigui tal. I així McAllister... Hi ha algun àgil que li demaneu? Ha sigut una sensació, el McAllister tampoc ha sigut una gran sensació. Ja té una mica la seva carrera, el McAllister. Vale. No. Aquí el carrer ens en diu un de bona. Sánchez. Qui diu el carrera? El carrera diu Renato Sánchez. Qui diu, perdó? Renato Sánchez. Hòstia, bo aquest també. Molt ben trobat, el catacrac. Ben trobat. No et sabria dir, Josep, si va explotar més al Benfica més que a la selecció i amb algun campionat. Ja, és veritat.